Parlem ara de cultura. Del 17 al 20 d'octubre, Tortosa celebrarà la quarta edició del Festival Artèria. Enguany, de forma excepcional, la majoria d'espectacles es traslladaran als Jardins del Príncep, ja que s'estan executant les obres a l'Auditori Felip Pedrell. A més, també hi ha actuacions programades a altres espais, com la plaça de l'Ajuntament o el Parc Teodor González. Durant els quatre dies de festival es duran a terme diferents espectacles de dansa contemporània, circ, conferències i masterclass, entre d'altres. Una de les novetats d'enguany és que tots els espectacles seran gratuïts, però caldrà fer una inscripció prèvia. Un festival que està consolidant-se. L'any que ve ja anirem per la cinquena edició i des de l'Ajuntament apostem fermament perquè també genera aquesta diversitat cultural que necessitem d'oferta a Tortosa. Una altra de les novetats d'aquesta edició és que tots els espectacles seran gratuïts i tot i això dir que cal fer activar la reserva de places per la web de l'Auditori i serà possible fer-ho a partir d'avui mateix. No només intentem obrir el camp, per exemple, en el col·lectiu Nerval, que anem una mica més enllà de no només la dansa i el circ contemporani, sinó obrir una mica més a altre tipus de proposta artística. Però també a nivell de tallers, per a poder implicar a la gent a viure-ho en primera pell, el que seria moure o comprendre el que estem veient d'una altra manera.